Bona nit a tots. Són les 2 a la matinada i comencem amb la secció preferida dels oients del programa nocturn de Ràdio Barcelona, Descobrint la nit. Recomanem a aquells propensos a patir malsons amb molta facilitat que canviïn d'emissora durant uns minuts, tot i que la secció d'avui se'ns presenta molt menys terrorífica que de normal. Dit això, comencem. En les nostres recomanacions d'avui trobem primerament un llibre, L'abecedari macabre d'Edward Gorey. L'autor, molt del nostre estil i conegut principalment per les seves il·lustracions, ens ofereix una sèrie de frases, cada una començant per una lletra seguint l'ordre de l'abecedari i magníficament il·lustrades, que descriuen situacions protagonitzades per nens, tant terrorífiques com humorístiques. En pel·lícules, recomanem Moonrise Kingdom, dirigida per Wes Anderson, director també de la recent estrena El Gran Hotel Budapest, una comèdia dramàtica ambientada a l'Anglaterra de 1965 que no us podeu perdre. A continuació, anem a llegir l'aportació dels oients que hem escollit per avui. El o la participant no ens ha deixat el seu nom, però sí els seus 2 contes breus preferits, de l'autor Pere Calders, que ens ha enviat perquè compartim amb tots vosaltres. El primer s'anomena No se sap mai, i diu així: Des del revolt vaig preguntar on començava aquell camí i uns caçadors m'explicaren que just on es retallava la silueta del salze damunt l'horitzó. Vaig caminar fins a escorxar-me els peus i, en arribar al salze, un home clavat a terra em digué que allò no era cap començament, sinó un dels finals. En descobrir la meva mirada d'estupor i qui sap si d'espant, l'home clavat a terra em recomanà que no fes escarafalls i que em busqués un sot arrecerat i a mida, abans no es pongués el sol. Després, afegir, tots són presses. Ens envia un altre, anomenat l'Express, i és el següent. Ningú no volia dir-li a quina hora passaria el tren. El veien tan carregat de maletes que els feia pena explicar-li que allí no hi havia hagut mai ni vies ni estació. Moltes gràcies per enviar-los. I d'aquesta manera aprofitem per anunciar que els nostres contes per anar a dormir, la vostra part preferida de la secció, tornen per demanda popular a partir d'avui. Finalment, conclourem la secció desitjant-vos una feliç nit de Tots Sants. Per celebrar-ho a la nostra manera, anem a repassar els orígens d'aquesta festa cada cop més popular. La celebració d'aquesta nit és originària d'Irlanda, on se celebra la nit anterior a Tots Sants o el Dia dels Morts. També té els seus orígens en una festa celta, anomenada Samhain o el final de l'estiu. Es creia que durant aquesta nit, bruixes, follets i altres forces ocultes sortien de nit, juntament amb els fantasmes dels morts, per visitar el lloc on havien viscut. Els celtes feien fogueres i es disfressaven per protegir-se de les bruixes i els mals esperits. Per altra banda, deixaven llum i menjar per donar la benvinguda als fantasmes dels seus avantpassats. Una de les imatges actuals més característiques de la festa és la carbassa utilitzada com a llanterna. Aquesta tradició, que veiem principalment als Estats Units, també té origen a Irlanda. Prové d'una història molt interessant que tracta d'un home que, quan va morir, no va poder entrar ni al cel ni a l'infern, i un dimoni li va donar una llum perquè es guiés per la foscor durant la resta de l'eternitat. Aquesta llum la va col·locar dins un nap que estava menjant per poder portar-la millor. Quan es va produir la gran migració d'irlandesos als Estats Units entre 1845 i 1850, van portar més les tradicions de la nit de Tots Sants, així com la del nap com a llanterna, que van canviar per la carbassa pel simple fet que era més fàcil d'aconseguir. I ara sí, amb aquesta breu lliçó d'història finalitzem la secció. No oblideu enviar-nos les fotos de les vostres disfresses a totes les xarxes socials del programa. Qui ens enviï la millor disfressa guanyarà l'oportunitat de venir a gravar la propera secció amb nosaltres. I amb això em despedeixo. Feliços somnis i feliç nit de Tots Sants.